La mama metàl·lica. Hauria estat bé que m'haguéssiu revisat el radar abans de marxar. Fa dies que no em va gaire fi. Ja, però això és una urgència. Se'ns han acabat les crunxiestrelles. Després ja et revisarem el radar. Sempre sóc l'última de la llista i això no mola, mola gens. Au, que exagerada que ets. Saps perfectament que nosaltres et cuidem sempre molt. Què deies? Et prometo que més tard ens farem càrrec de tu. Però ara posem rum a l'obrador de l'àvia Crunchy. Què us deia, eh? El radar no em valora. Ostres, no! Encara creus que sóc una exagerada? I fa un fred que pela allà fora. Es pot saber on som? El planeta hi ha l'obrador de l'àvia Crunchy, però a l'altre costat. Què ha sigut això? Un monstre? No ho sé, però el que hem de fer és tocar el dos. Tranquils, pastissets. Només és el batabot de l'àvia Crunchy. I aquest altre soroll, què ha sigut? Ha sigut el meu forn. Quan tinc gana fa això. Au, vinga, ara sí que podem marxar. Estic mort de gana. Ah, aquesta vegada, bruixets, l'avaria és total. Si us en voleu anar, m'haureu de reparar. No són monstres, Zed. Són lemmings. Això vol dir que no devem ser gaire lluny de l'obrador. Sí, ja han vingut a salvar-nos. Espero que portin Crunchy estrelles. Aixequeu-vos, bufons, que si no us refredareu. Suposo que l'àvia no us ha fet venir amb les mans buides. Són lemmings salvatges. Aquests no parlen el nostre idioma. Fa temps vaig construir un traductor automàtic que per fi podré fer servir. El vaig a buscar. Ai, que bufons que són. Tachan! Quan el so passi pel collaret es traduirà. Què és això, mama metàl·lica? Mama metàl·lica? Qui és aquesta? Diria que parla amb tu, torradora. Ara us puc entendre. Aquest collaret ens permet comunicar-nos amb tu, mama metàl·lica. Això és fantàstic. Ja, però em penso que us confoneu. Jo només sóc una nau vella que s'ha espatllat. Ets molt humil, mama metàl·lica. Ara ens toca a nosaltres oferir-te un regal. Què t'agradaria? Oh, puc demanar el que vulgui? Ens voldríem escalfar i podeu fer res? Sí, els teus desitjos són ordres, mama metàl·lica. Gràcies. Si no fos per vosaltres, ens hauríem convertit en glaçons. La mama metàl·lica volia escalfar-se i faríem el que fos per ella. Oh, quin detall més bonic! Ah, estan molt freds, però és millor que res. No és per tu, és per la mama metàl·lica. Però si és una nau. Les naus no mengen. Va, torradora, digue'ls-hi. Estimats lemmings, sou molt amables, però és veritat, ja no m'alimento d'això. I suposo que també saps que no et dius mama metàl·lica. Per què no els hi dius? Perquè els fa feliços i vosaltres esteu calents i mengeu geluts. Pareu de trobar-hi pegues. El monstre que fa tremolar! Sabia que en algun lloc hi havia un monstre! No patiu, estimats lemmings. Ja ha passat tot. Es pot saber què fas donant-li les gràcies a la torradora per haver-te salvat del batabot? Ai, ostres, aquest lloc m'està fent perdre el nord. Gràcies a tu, mama metàl·lica.
Ja no tenim por del monstre que fa tremolar, que et faria feliç. Au, però si no he fet res. Ara que una llustradeta no m'aniria malament. Potser sí que l'hauríem de reparar abans que se'ns converteixi en la mama metàl·lica de veritat. Voilà! Ja hem acabat. Fins i tot hem reparat el radar. Què es diu, torradora? Gràcies, estimats lemmings. Sou uns solets. El bany d'oli de Monor està a punt, mama metàl·lica. Som un tresor, estimats lemmings. Oh, torradora, vés amb compte! Perdoneu, no me'n recordava de vosaltres. S'ha acabat la comèdia, ja t'hem reparat. Anem a ca l'àvia Crunchy. Home, em sap molt de greu, però ara us haureu d'esperar. Em ve molt de gust al banc. Prou, no em penso quedar aquí ni un segon més. I si cal, me n'aniré amb una moto estel·lar. Endavant, vosaltres mateixos. D'això, ja sé que t'hauríem d'haver cuidat més bé, però crec que n'estàs fent un gramassa. Sabeu què passa, macos? Que jo també tinc les meves necessitats. Ja, però estàs deixant que els lemmings et prenguin per algú que no ets. Au, va, ja et mimarem més tard. Sempre és més tard. Ho sento, però vull que em mimim ara mateix. Au, vinga, anem, doncs. No ens fa cap falta. Avisa'ns quan tornis a ser la torradora. Se'm fa estrany marxar sense la torradora. No ens hauríem d'haver quedat allà? Tranquil, Nat Buf, ja sap on trobar-nos, al magatzem de les Crunchy Estrelles. Mama Metàl·lica, ha arribat l'hora que es compleixi el teu destí. La mama Metàl·lica ens ajudarà a eliminar el monstre que fa tremolar, tal com diu la llegenda. Però no cal que l'eliminem. Aquest monstre només és un batabot que no li faria mal ni a una mosca. La mama metàl·lica és molt valenta. Amb tu, els lemmings, no tenim por de res. Anem a eliminar el batabot. Alto! Això no és el que volia la mama metàl·lica. D'acord. La mama metàl·lica demostrarà als lemmings que el monstre que fa tremolar no és perillós. I després vol continuar amb el bany d'oli. És increïble el que m'acabeu d'explicar. No sabia que quedessin lemmings salvatges. Sí, i tracten la torradora com a una reina, no com nosaltres. Per això s'ha quedat allà. Jo no patiria gaire. Vosaltres cinc sou com una família. Tornaré abans del que us penseu. Mireu, estimats lemmings, aquest és el monstre que fa tremolar i ara mateix dorm. No veieu? Només és... No tingueu por! La mama metàl·lica té raó. Amb ella no tenim por de res. A l'atac! Espereu, no volia dir això! No ataqueu! Mireu, és la torradora! Sí, i no ha vingut sola! El robot és aquí! A l'atac! Què? Salto! I
igual que la llegenda. No té res a veure amb la llegenda. Aquest robot no és perillós. Només es dedica a fer un menjar molt bo. Tasteu-lo. Gràcies, Mama Metàl·lica. Ha arribat l'hora de dir-los la veritat, torradora. D'acord. Estimats lèmmings, jo no sóc la Mama Metàl·lica. Em dic torradora. Ets d'allò més humil. Però la llegenda s'ha fet realitat. Per nosaltres sempre seràs la Mama Metàl·lica. Sí! Em sap molt greu, torradora. La pròxima vegada et cuidarem com et mereixes. Tinc una idea més bona. Què us sembla si comenceu ara?